Fernández. Això parla ben a les clares de que avui en dia, insistim, a pesar del liderat en la Lliga del PSV, comença el partit. No són els millors temps. El llançament inicial a càrrec de Mario Kempes, que l'ha deixada cap a Juan Sánchez. Jugant en defensa el conjunt valencianista, que no pot comptar per este partit tampoc amb Lugo Pérez, concentrat amb la seva selecció. L'únic internacional que té el PSV Eindhoven ara mateix és un internacional sub-21, Peter Hoekstra, que per això no pot jugar tampoc en este partit. Havíem fet referència abans al pas de Mario Alberto Kempes per l'Hércules d'Alacant, i va jugar dues temporades, en concret la 84-85, 85-86, i se no la va acabar perquè el club alacantí no volgué que desaprofitar l'oportunitat que li arribava d'Àustria, i precisament en aquella temporada l'Hércules va baixar en companyia del València a segona divisió, i des d'aquella època no ha tornat a pujar. Tota una data que jo no sé si serà significativa o no, però amb Mario Kempes en l'Hércules, el conjunt alacantí va aconseguir mantindre's en primera divisió. Juga el PSV Eindhoven per mitjà de Vandenburg. El valor per a Kalusha. Este és Erwin Koeman, el germà del jugador del Futbol Club Barcelona. Un valor per a Romario, el tall de Boro. I Leonardo, que captura per al València i espenta cap avant, on corre Juan Sánchez, a un valor que segurament no podrà arribar. De fet, no ha arribat, i insistim en les novetats que presenta el PSV quan veiem la banqueta amb Westerhoff i també a la seva dreta Frank Arnesen, de qui s'especula, per cert, que pot ser el pròxim seleccionador de Dinamarca. Insistim que les novetats que presenta el PSV respecte a l'equip inicial que va jugar a San Siro, al Giuseppe Meazza, davant el Milan dimecres en l'últim partit, en l'última jornada de la Lligueta de Campions, no estan De Ron, que va ser porter, encara que el titular és Van Breukelen, no està Van Aerle, no està Van der Gag i no està Hoekstra. En canvi, entren Van Breukelen, Werens, Heinze i Kalusha. Curiosament, Heinze ha sigut convocat pel seleccionador danès per al partit de dimecres. És el mateix grup d'Espanya de classificació per al Mundial del 94 i que jugaran a Lansdowne Road, a Dublín, les seleccions d'Eire i de Dinamarca. Heinze, per tant, és, digueren avui, l'únic internacional en les files del PSV. Continua el joc quan es compleix en este moment el minut 2. El joc encara no ha acabat de definir-se. La pilota jugada per Van Tiegelen, el baló endarrerit. Està en una bona posició el morenet Kalusha, el nigerià, que ha sigut que rebut la pilota, impacta en Tàrrega. Serà servici de banda per al PSV Eindhoven. A llançar des de la banda Heinze, el jugador danès, cap a Popescu, el jugador de l'Steaua de Bucarest. Combina Van Tiegelen, el baló anirà a la dreta per a Werens. Werens juga amb la pilota pegada a la banda. Vandenburg, que buscava la posició de Linskens. La passada de Linskens a l'àrea. No hi ha hagut una primera intervenció de Romario. S'endú la pilota a Arroyo. Contraatac per part del conjunt valencianista. El baló per a Leonardo, la interposició. Atenció, perquè arriba Eloi. Un rebot en Romario, que envia en Leonardo. El baló per a Álvaro, el centre cap arrere, ha rebutjat Popescu, el company de Miodrag Velodedic a la selecció romanesa. Centre Eloi, baló molt passat, no arribarà Carlos Arroyo. I aplaudiments per a la primera jugada d'atac del València. Minut 3 de la primera part, una pilota que s'ha perdut per la línia de fons i que ja Kalusha ha entregat cap al seu porter Van Breukelen. Insistim, el líder de la Lliga holandesa suma en estos moments 45 punts. El Feyenoord 44 i l'Ajax, que és la base de la selecció de Dick Advocaat, 40 punts, però té un partit menys. I ens deien companys dels mitjans de comunicació d'Holanda que és un equip avui en dia, el PSV, prou desunit entre els seus components. Mentrestant, el València, que intenta marcar el ritme del partit, la pilota que no arriba finalment a Ibáñez, Romario, que no ha pogut combinar. Ha recuperat la possessió el València. Boro, que juga a la seva esquerra. El baló de Leonardo. Corre Álvaro. Entrada per darrere de Van Tiegelen. Deixa seguir molt bé. Correcta aplicació de la llei de l'avantatge. Miró Pastor. Atenció al retall. Fora. El xut de Sánchez per damunt del travesser. La jugada de Juan Sánchez. L'home que va aprofitar perfectament la seva oportunitat d'entrar en l'onze inicial en l'últim partit de Copa disputat davant el Villarreal. Va marcar 3 gols en aquell partit. I així tenen la jugada d'Álvaro, que ha salvat l'entrada d'Erwin Koeman. L'acció de Sánchez, el dribbling i el llançament a porteria. Encara que havia esbarat abans
de poder precisar el tir. Miodrag Velodedic en la pilota jugant per al València. El terreny de joc no està massa esmerós encara la pluja que ha caigut el dia d'avui. Este terreny de joc té un molt bon drenatge i el que puc veure és com que hem fet córrer d'una banda a l'altra però no ens donen cap valor, no ha tocat només que un pràcticament. I si n'havien anat ja dos voltes buscant rematar els dos centres que ha fet Leonardo precisament, encara que no ha arribat a tocar-los. Però està actiu, té ganes. Esperem que pugui entrar en joc Mario Kempes, que ens deia en l'edició de diumenge passat, el minut a minut, que volia actuar 60 minuts. El valor llarg llançat per Arroyo acaba en fora de joc. I si s'han preguntat si Erwin Koeman és germà del jugador del Barça, han encertat perquè és el germà menut de l'internacional holandès del Futbol Club Barcelona. Quan juga Popescu, el valor de Popescu per a Romario, buscava la paret darrere per a Linskens, Linskens la deixa per a Vandenburg, el valor que arriba a Erwin Koeman, passada d'Erwin Koeman cap a Romario, atenció que intenta anar-se'n, Romario, gol! Gol de Romario, i anem a veure si tenim un nou Fonseca en la nit d'avui. A la primera que ha tingut no ha desaprofitat. És un home amb olfat de gol, ja ho deia Hussiding, comparant-lo amb Sánchez en l'últim partit de Copa disputat davant el Villarreal. Ja la primera ocasió que ha tingut, se n'ha anat de boro i ha batut González. Primer gol del partit, minut 6 de la primera part, Romario, com no, posa en avantatge el PSV Eindhoven. Recordem que en l'últim enfrontament entre el València i el PSV Eindhoven, disputat l'estiu passant no l'altre, en la pretemporada a Holanda va perdre el València per 3-1 i dos gols van ser obra de Romario. A lo millor este gol, si estava en 850 milions, el traspàs puja 50 milions més, Paco Nadal. Home, diuen que volien fer una rebaixeta. Jo no sé si la faran a la fi o no la faran, però espai que torna a la càrrega, eh? Se queda González parat i ahí sí que és perillós. Atenció, i segon gol. Segon gol marcat per Linskens, Edward Linskens. Al minut 7 fa pujar el marcador. El 0-2. Una jugada molt pareguda a l'anterior, un baló en profunditat cap a Romario, se n'ha anat de boro, en esta volta per habilitat, i ha sigut generós, li l'ha donat a Linskens perquè fer el segon gol del partit. En dos minuts, el PSV Eindhoven es posa per davant amb dos gols, el primer obra de Romario i el segon pràcticament també, encara que l'autor material ha sigut Linskens. 0-2 perd el València en només 7 minuts i mig de joc d'esta primera part. I això pot acabar en una repetició del tristament famós València-Nàpols de la Copa de la UEFA. Amb la diferència de que així, encara que passi el que passi, no passa res, i en aquell passar el que passa, passa molt. Passa molt que el València perdé molts diners, per exemple, en el pressupost de recaptació de taquilles per participar en competició europea. I el Nàpols, que ha tingut molts problemes des d'aquell moment, en el calcio italià. I de Fonseca ningú no ha sentit parlar res d'un temps a esta part. Intentava jugar de taco Miodrag Velodedic, el valor que ha travessat la línia de fons servirà de porteria al València. Volia adornar-se el jugador romanès, que esta setmana no té convocatòria internacional, per aquesta raó pot jugar este partit també amb el seu company de selecció Popescu, que milita en les files del PSV Eindhoven i és un jugador el que després del Mundial del 90 el València també tingué en la seva agenda. Es prepara també un primer canvi en el PSV Eindhoven mentre trau González de porteria. Salta precisament Popescu, un baló que cau a terra de ningú, arriba primer Velodedic. Intenta anar-se'n per habilitat. El dribbling de Miodrag Velodedic, que ha tret la pilota en classe per a Ibáñez. Ibáñez, Mario Alberto Kempes. Pràcticament en el primer baló que li han donat, intenta posar-la per a Leonardo, ha arribat primer Beren i ha deixat per a Van Breukelen. El canvi se va fer d'un moment a l'altre, va entrar al terreny de xoc amb el número 12, Klomp, i se n'anirà Van Tiggelen, el capità. Suposa que algun estarà lesionat, algun problema tindrà, perquè se'n va ja només començar el partit. Quan juga Arroyo, llança Sánchez i atenció, aquí és Van Breukelen. Sí, però tenia tot l'avantatge Van Breukelen, que ha llançat la pilota fora, serà servici de banda i efectivament el cartó amb el número 3 se'n va Van Tiggelen i entrarà Klomp, primer canvi en el PSV Eindhoven al minut 9 d'esta primera part. I l'afició valencianista que espera vor entrar en joc Mario Alberto Kempes i el València que hauria de buscar alguna falta en la rodalia de l'àrea
I llavors si encara conserva la potència en el xut que va fer famós el xut esquerrà de Mario Kempes. El baló que torna a la banda, servici lateral a favor del València. És Tàrrega qui el posarà en moviment. Ho ha fet per Eloi. Era Álvaro l'home que es tancava a la banda. Han rebutjat els homes de la defensa del PSV. Sánchez que recupera. Atenció a Arroyo que es pot internar. I Vandenburg ha tingut els seus problemes perquè també arribava a un possible remat Juan Sánchez. La pilota al córner que llançarà el València per l'esquerra de Van Breukelen. L'home que ara està col·locant a la seva defensa. Primer córner del partit al minut 10 i mig d'esta primera part. Ha rebutjat la defensa del PSV Eindhoven per mitjà de Popescu. El baló que torna a l'àrea, el que intentava el remater a Boro. Atenció al xut d'Arroyo. Així fora. Servici de porteria a favor del PSV Eindhoven. El conjunt que en el seu palmarès té una Copa d'Europa i una Copa de la UEFA, a banda dels títols aconseguits a Holanda. I així el remat esquerre d'Arroyo per damunt del travesser. Quan ja intenta organitzar el seu joc el PSV Eindhoven per mitjà de Gica Popescu, el baló per a Berens, torna la pilota arrere, s'ha col·locat de lliure Erwin Koeman, que ostenta la capitania des que se n'ha anat el jugador Van Tiegelen. Ha tallat ara Belo Dedic, busca la pilota Leonardo, ha evitat el servici de banda, llançament llarg de Leonardo. Al tall anava en esta oportunitat Linskens. Quan s'ha col·locat ara en posició de lliure Popescu, la juga en curt Koeman en direcció a Heinze. El danès busca ajuda. Ha pegat a la banda esquerra, està Kaluxa, se'n va Popescu. Continua Popescu quan es creuava Klomp. Ha tocat Kaluxa arrere. De nou Kaluxa. El nigerià entre dos jugadors del València intenta salvar Tàrrega. Tàrrega que finalment s'ha vist superat, però assenyala falta. Miró Pastor a favor del València. Ha assenyalat un agarró del jugador nigerià en les files del PSV Eindhoven sobre Tàrrega. I així hem vist la banqueta del València amb Husidin, i també amb ell estan Tomàs, Molina, Fernando, Robert, Echarri, Fran i Roberto García, un altre jugador del filial. El baló de Kempes per a Juan Sánchez, posició correcta per a un possible remat a Álvaro, també a Arroyo. No ha arribat Álvaro, el rebuig de Heinze, ha tornat a rebutjar Klomp, recupera Ibáñez. Ibáñez que ha jugat amb Eloi. Eloi rodejat de contraris, fa la centrada. No arriba Álvaro. Erwin Koeman torna a enviar la pilota al córner. El segon que traurà el València. Però quin baló ha col·locat Kempes a l'esquerra. Un canvi d'orientació perfecte i un baló milimètric. I serà el matador l'encarregat de botar el córner. Encara que ho ha fet en curt, és el segon a favor del València. La juga Kempes. El baló de Kempes ha tallat la defensa per mitjà d'Erwin Koeman. Arriba Tàrrega. Tàrrega que mira, no hi havia fora de joc ara. Intentava entrar Juan Sánchez, però s'avançava en Breukelen quan juga Kaluxa. Romario en la punta esquerra ara. Romario arrere per a Kaluxa. S'avança Tàrrega. Tàrrega que fa la combinació en un pan de terreny amb Eloi. No ha arribat Tàrrega. Recupera ja el PSV. Encara que feia la pressió Eloi, Klomp, que busca la banda. I serà servici lateral a favor del València. Ja que diré el descàrrec del conjunt valencianista, que avui actuen molts homes que no són titulars. Potser es pot veure alguna falta d'acoplament en l'equip. I també per aquesta raó no li estan servint massa balons, possiblement a Mario Alberto Kempes. Ara anava a buscar-la en aquesta jugada d'Álvaro, que ha preferit fer l'acció personal. I vegem, però ara hi ha una falta en la frontal de l'àrea. Estaven demanant per a Kempes. I ha sigut falta, falta de Popescu. Jo crec que Miró Pastor estava esperant que caigués algú del València per ahí, per a poder xular una falta i la gent que cridara el nom de Kempes. Kempes és l'home que rebui l'homenatge i es mereix tindre l'ocasió de llançar i sa falta. Anem a veure si Kempes és capaç de transformar. El públic que crida gol, gol, gol. Minut 14 d'esta primera part, 0-2 perd el València. Llança Kempes a les mans de Van Breukelen. Un tir col·locat que ha anat entre els tres pals. Encara que molt centrat, i va un breu que era un porter expert, estava ben situat i no ha tingut problemes per atrapar la pilota. De tota manera, és el primer tir entre els tres pals que fa el València en tot el partit. Un llançament directe de falta, obra de Kempes. Una miqueta més a la dreta, però ha tingut més opció de tir. Al ser un jugador que és zurdo,
estava massa escolat a la dreta del porter, més a la dreta d'ells on tenia que haver tingut l'ocasió. Atenció que juga València, Velo. Velo de Adis que obri la banda on està Eloi, es desmarca pel centre Juan Sánchez. Tindrà una segona oportunitat Eloi, retalla, però finalment perd la possessió de la pilota, el contraatac del PSV Eindhoven, el baló col·locat darrere. Concretament era Heinze que havia jugat, Romario que ha canviat a la banda dreta i Leonardo que s'endú la pilota. Kempes, de nou Leonardo, li xia el pas Linskens. S'ha buscat el corredor Leonardo, però el baló havia travessat la línia de banda, serà servici lateral per al conjunt holandès. Quan s'ha complit ja el primer quart d'hora del partit, recordem, València 0, PSV 2, gols de Romario i Linskens als minuts 6 i 7 d'esta primera part. Este partit que sembla alguna cosa més que un amistós per a alguns jugadors, en el cas de Leonardo, que hem vist amb moltes ganes, un home que havia eixit de l'equip titular en les últimes jornades i ara ha de tornar a guanyar-se la confiança del tècnic. És el cas també, evidentment, dels jugadors del filial. Ja ho declarava Juan Sánchez en les declaracions a un diari, que avui devia jugar a mort perquè era una oportunitat més de que el tècnic Husidin verà les seues condicions. El contraatac del PSV Eindhoven, Romario no ha pogut combinar amb Klomp, continua el brasiler, amb ell Velodedic, ja falta, la falta de Velo assenyalada per Miró Pastor. La falta de Velodedic a Romario, recordem que Romario té 27 anys, té contracte en el PSV fins al 96, però com ja hem dit, Adés està en venda i els italians de moment no compren. Baló per a Kaluxa, ha centrat el nigerià, el tall de Leonardo, Koeman que obria a la seva dreta, Vandenburg per a Koeman, al seu costat estava Popescu, la juga Klomp, Klomp que fa el canvi d'orientació en direcció a Behrens, Behrens arrere per a Heinze, la passada llarga a zona de ningú i es farà tranquil·lament amb la pilota González, insistint les baixes de Camarasa i de Giner que estan concentrats en el saler amb la selecció espanyola, a banda de Quique que està lesionat, de Robert que no es troba molt bé i de Fernando que està assentat a la banqueta. Koeman. José Manuel Sempere també és un home que no ha pogut assistir a l'homenatge de Mario Alberto Kempes, a qui va acompanyar en l'equip del València, i el cas de Lugo Pénez, que també està concentrat amb la seva selecció. Velodedic, entre tres contraris, s'ha deixat per Eloi, està darrere, Tàrrega, Tàrrega combinant amb Ibáñez, un altre home que té avui la seva oportunitat, en aquest cas jugant com a central, bon valor que li ha posat a Juan Sánchez. I hi ha hagut falta, en opinió de Miró Pastor, per una espenta de Behrens al davanter valencianista Sánchez. I una nova oportunitat, així tenen la falta, de Mario Alberto Kempes. Atenció, quin valor li ha posat a Eloi. No ha pogut controlar bé l'asturiana, acabant s'esbarat. Se l'enduen els homes del PSV Eindhoven. Ha recuperat Boro, avançant-se Romario en esta oportunitat. Arroyo per a Mario Kempes, Kempes que l'ira torna. I hi havia fora de xoc, el líner havia alçat el banderí. El veuen en la part dreta de les seues imatges. Podrà perdre facultats físiques Kempes, però no mentals, perquè està molt ràpid, sabia on havia de col·locar la pilota. Però el cas és que Arroyo s'havia ficat en fora de joc. Quan se fan majors, no sé què passa, però tots toquen millor el baló. Jo no sé què, tots els jugadors es veuen si a la meva volta se retiren del futbol pràcticament. La toquen fenomenal i este també la tocava ja de sempre, no? Però és que encara és així. Atenció que pot robar el València. El València que pressiona era Leonardo, però era molt difícil eixir, ahir entraven dos homes al mateix temps del conjunt holandès. Klomp que espera rebre el passe, s'avança Boro, la deixa per a Eloi. Eloi que intenta combinar amb Sánchez. Hi ha hagut una espenta, però deixa seguir Miró Pastor. Quan ha tocat Heinze, captura Velodedic, de tacó per Arroyo. Arroyo que busca companys desmarcats, Kempes, que mira de lluir la paret. Arroyo, no hi havia, ara fora de joc de Sánchez, possiblement desfeia la seva posició Behrens, que està col·locat en el lateral dret de la defensa del PSV. Romario que la demana. Allà va la pilota de Vandenburg per a Romario, no ha pogut evitar que travessara la línia de banda. Afortunadament per al València, traurà Boro el seu marcador. Cap a Tàrrega. Tàrrega per a Velodedic, que ja s'ha adornat en dues o tres oportunitats. És un home que també té coses que demostrar, perquè no està fent la millor campanya de la seva vida, almenys és un fitxatge discutit. Enguany en el València ha combinat Velodedic per a Tàrrega. El valor arriba finalment a Eloi. Eloi entre dos contraris. La deixa per a Álvaro.
Álvaro, que se n'havia anat de 15, este li ha fet falta. Pareix que hi ha una consigna, faltes al voltant de l'àrea. De la agència no, ahí no va. Ahí no va. Pues per a xutar amb la surda era bona. Atenció que s'ha llançat la falta. El xut, gol de Ibáñez. Ibáñez acaba de cortar distàncies després de la falta que no ha tret Kempes, l'ha tret Eloi. I després del rebus defensiu, Ibáñez no se ho ha pensat i al minut 20 a curta distàncies. Així tenen Iñaki Ibáñez, l'home que ha aprofitat aquesta situació. La jugada repetida, la falta que ha tret Eloi. Un valor que ha quedat mort després de tocar-lo Clom. I el navarrès que no se ho ha pensat i l'ha enviat al fons de la porteria. La jugada novament repetida. Clom la deixa morta i Iñaki Ibáñez, amb la cama esquerra, marca la porta buida davant un Van Breukelen que potser no se ho esperava. Juga el PSV, Koeman, pressionat per Arroyo, se l'endú Álvaro. Álvaro per a Carlos Arroyo, dos homes la demanen en l'àrea, li han furtat la cartera a Arroyo. I juga Vandenburg per al PSV Eindhoven. Klom la demana Romario. A l'esquerra corre Kaluša, estava en fora de xoc Romario, ara ho ha fet molt bé Boro. L'ha deixat escapar i situar-se en posició antirreglamentària de fora de xoc. Es compleix el minut 21 d'esta primera part, 1-2 en el marcador, en el partit homenatge a Mario Alberto Kempes. La jugada de l'argentí, el valor que se l'endú Eloi, busca la banda, on està Leonardo, Eloi, Kempes que mirava desmarcar-se, sí, hi havia fora de joc de Juan Sánchez, possiblement justet, però estava en fora de joc. I en conseqüència recuperarà la possessió de la pilota l'equip que dirigeix Hans Westerhoff. La gent crida, no està massa d'acord. És que no és tan massa clar que estigueren fora de joc. Per aquesta repetició pareix que no. Té raó la gent. Hi havia un home del PSV Eindhoven. Era Berens. Que desfeia la posició antirreglamentària, la possible posició antirreglamentària de Juan Sánchez. De tota manera, són jugades molt difícils de veure. I sempre es fem una idea d'elles, sempre a partir d'una o dues repeticions. O sigui que imagínense la dificultat que tenen esta classe de jugades sobre el camp. Va tret Heinze des de la banda per a Romario, molt endarrerit i perseguit sempre per Boro. Continua l'internacional danès, Heinze, s'ha tirat per terra Eloi, li furta la pilota, se l'endú Álvaro. Álvaro la passada per a Ibáñez, Sánchez en posició de remat, centra Ibáñez, Sánchez que toca. Ha salvat la defensa del PSV Eindhoven, en concret Popescu. Trauen els holandesos, Vandenburg, per a un possible remat, s'incorpora Kaluša, també Ellerman. La centrada de Vandenburg, la pilota per a Koeman, la deixa per a Romario, no se ho ha pensat el brasiler, però el valor ha eixit desviat a l'esquerra de González. Pareix que vulguin fer-lo lluir, eh? Sí, sí, hi ha moltes consignes en este partit. Romario que vol lluir, perquè ja ha dit que el seu desig és jugar en el València la pròxima temporada. Un jugador que agrada al tècnic holandès, que agrada algun que altre conseller del València, però que no agrada algun que altre conseller del València, entre els quals es troba el mateix president. I sobretot no agrada el preu que s'ha de pagar per ell. En efecte. Per tant, pareix que és el culebrón i el cuento de nunca acabar. Atenció a aquesta pilota, a tallar Koeman, serà el córner que fa 3 a favor del València en este costat dret de la porteria, defensa per Van Breukelen. La pilota rere per a Belodedic. Belodedic combina amb Ibáñez. Ibáñez intenta fer la paret. El valor que arriba Eloi, arrere per Arroyo. Arroyo que la passa, la posició de Juan Sánchez és correcta dins l'àrea. Ha centrat, el passa de Marta. Gol de Mario Kempes, que acaba de fer l'empat a 2 al minut 24. Paregut el que marca la final contra Holanda, a trompicons amb el porter i el baló al fons de la porteria i el camp escau cridant el nom de Kempes, mocadors a les graderies, i escolten vostès al públic on crida Kempes. I és que no podia tindre millor despedida d'aquest home, el matador, Mario Alberto Kempes, que ha fet honor al seu nom que el va fer famós. I el dit, no diga Kempes, diga gol. El matador. En este cas és una jugada d'oportunisme. L'acció de Juan Sánchez repetida i Mario Alberto Kempes, que ha entrat, diria jo, amb ràbia, perquè tenia ganes, sens dubte, de marcar en este partit.
Però quina classe la de Kempes. Com remata, inclús aparta el peu per a no topetar amb el porter Van Breukelen. Impressionant. Ara l'altre, ara l'altre. Allà va Romario. Romario que ha, ha preferit cedir-la, Klom. Novament la pilota arriba a Romario, Vandenburg. Vandenburg volia combinar amb Klom, se l'endú Belodedic. Que també pareix que avui tinga una miqueta més rabioset. Està espavilat avui Belodedic. No pareix tan tímid com sol ser sempre. Se'n va Leonardo. I almenys una cosa està clara, el partit absolutament entretingut quan es marca un fora de joc polèmic, però el partit està molt més entretingut que algun que altre partit de primera divisió on es juguen punts. I de moment de 4 gols ja. Un altre detall de classe, el que ha fet Álvaro, encara que la jugada ha acabat en no res perquè el jutge de línia havia alçat el banderí assenyalant fora de joc. Un baló que arriba a terra de ningú, González. I així la jugada repetida, on pareix que molt justet, pot ser que sí que fora fora de joc, però molt justet. Mario Alberto Kempes l'ha deixat per a Leonardo. Leonardo pressionat per dos contraris. Juga amb Velo. Velo, que ha posat la marxa arrere, combina amb Kempes. Aplaudiments per a l'argentí, la pilota a la banda per a Álvaro. Álvaro que retalla el seu marcador però no ha pogut eixir de l'entrada d'Erwin Koeman, que ha enviat la pilota en direcció a la banda. I trau Iñaki Ibáñez per a Mario Alberto Kempes. És curiós, però a Kempes, ha marcat un gol i pareixia que buscaven més els homes del PSV Eindhoven a Romario que els homes del València a Mario Alberto Kempes. Així veiem de nou la jugada de Juan Sánchez. Es produeix eixa errada que buscaven el baló al córner, però i la classe de Kempes és que és impressionant en eixe gol. Li preguntem a Paco Nadal si no podria jugar encara a Kempes alguns minuts en partits de Lliga. Home, pues més que alguns que estan jugant, ja no dic al València, però en primera divisió... Home, juga Maradona en el Sevilla. I està... Que no està una miqueta més grosset que sí, Kempes. Sí, sí. I ahí está Boro lluitant en Romario. I Belodedic pressionat, se l'endú Tàrrega. La pressió d'Ellerman la trau finalment Boro. Boro, amb problemes per l'entrada de Caluixa. Belodedic per a Juan Sánchez, ara sí, posició correcta, se'n va Sánchez. S'ha deixat un poquet la pilota arrere, Belodedic que arriba finalment a controlar en l'àrea. Eloi que s'entra, el rebuig defensiu, la pilota per a Álvaro. Álvaro i Caluixa se l'endú finalment el nigerià, hi ha hagut falta d'Álvaro, que havia agarrat de la camiseta el jugador del PSV Eindhoven. Camí de minut. L'acció repetida, la falta claríssima. La falta clara, però hi ha hagut un agarró i estem en el minut 28 pràcticament d'esta primera part. Empat a 2 en el marcador. El València que s'ha anat amunt després dels dos gols de Romario i de Linskens en els primers minuts. I insistim que veiem un partit molt entretingut on els dos equips han pres més bé poques precaucions defensives. Volen brindar un bon espectacle per a la parròquia. Un partit que, per cert, es televisa a través de les televisions autonòmiques espanyoles. Quan Romario li ha pres la pilota a Belodedic, dèiem, es televisa a través dels canals autonòmics en el territori espanyol, però a banda, el partit es televisa també en directe per a Holanda i Argentina. No ha pogut controlar Ellerman i el baló que es perdrà per la banda. El servici lateral en mans de José Tàrrega, el jugador que va debutar en partit oficial també en l'últim enfrontament de Copa davant el Villarreal. Recuperen els homes del PSV Eindhoven. És Heinze, qui cedeix al seu porter Van Breukelen. Haurà de rebutjar amb el peu la pressió de Juan Sánchez. La pilota camp del València rebutja Tàrrega. Eloi que controla, se l'endú finalment l'internacional danès Heinze. Caluixa, la combinació amb Vandenburg. La passada per a Romario. Ara molt escorat a la banda, acudís Leonardo a tapar forats, ha centrat Romario directament fora per la línia de fons. I ho comentàvem abans, un partit d'oportunitats per a alguns jugadors. Parlàvem que si Belodedic estava molt espavilat, i també és el cas, pot ser de José Manuel González, un home que no ha tingut massa ocasions en esta, la seva primera temporada com a valencianista. Servirà de porteria González. Camí de la mitja hora de joc.
a impulsar González, intenta pentinar Álvaro, buscava Sánchez, apareix Eloi, però talla Heinche. Ibáñez que recupera per Arroyo. Continua Arroyo, envoltat de jugadors del PSV. Kempes, hi ha hagut falta feta per Kempes a Klomp. Llançarà el PSV. Romario que torna a ocupar posició d'Ariet. A la seva esquerra sempre Caluixa. Quan ja s'ha tret en curt, Erwin Koeman. Continua Erwin Koeman, a l'esquerra està Caluixa totalment desmarcat. En canvi, endarrerís per a Heinze. Caluixa rebrà l'entrada de Tàrrega, que no s'ha produït finalment. Ha buscat la paret amb Erwin Koeman. Caluixa que continua. Davant del Tàrrega, centra Caluixa. Romario que protegeix amb el pit, la deixa. I el remat de Jules Ellermann, que és per damunt del travesser. El tercer baló que toca Romario en l'àrea. I és un home que crea perill, i això és de veres. Cada volta que té la pilota amb els peus, el baló que li havia cedit al seu company, que en canvi no ha pogut precisar el tir i ha enviat la pilota per damunt dels tres pals de la porteria que defen este home, José Manuel González, José Luis González. Així tenen l'acció repetida, el control de Romario i el llançament desviat de l'Herman. Kempes que ha tocat amb el cap, Velodedic. Ha tornat a adornar-se el jugador romanès. Eloi entre dos contraris, la deixa per Arroyo. Arroyo que no ha pogut eixir de Heinze, se l'endú finalment Juan Sánchez. Sánchez la posa per Arroyo, l'avantatge és per a la defensa del PSV Eindhoven. Atenció perquè se l'endú ja Arroyo i finalment Heinze ha pogut posar la cama perquè era una jugada de gol. És Vandenburg ara que intenta controlar entre dos jugadors, ha cedit per a Van Breukelen que juga amb el peu. Cap a camp valencianista, toca Caluixa, estorbat per Tàrrega, se l'endú Erwin Koeman. Koeman, Caluixa, Caluixa per a Ellermann, Ellermann que fa la combinació amb el nigerià. Perseguit ara per Álvaro, la centrada de Caluixa no arriba al remat. Linskens, l'autor del segon gol, i la pilota es perd per línia de fons. Serà valor per al València, servici de porteria. En el PSV actual hi ha 6 supervivents de l'època d'Iding, quan van aconseguir la Copa d'Europa en el 88. Són Van Breukelen, Heinze, Linskens, Van Aerle, Kifty, Vandenburg. I d'estos 6 només hi ha dos jugadors que no actuen avui. Van Aerle per lesió i Kieft, que no ha viatjat tampoc a València. Velodedic ha combinat amb Tàrrega. Bon detall tècnic de Tàrrega, deixat assentat literalment Caluixa. Tàrrega combina amb Arroyo, baló per a Kempes. Kempes la deixa per a Iñaki Ibáñez, que està participant molt en el joc ofensiu del València. Leonardo, 4 atacants valencianistes dins l'àrea. Continua Leonardo, el baló que remata en planxa Juan Sánchez, però que així desviat a l'esquerra del mar de fes per Van Breukelen. I observem com Kempes no para de demanar balons, inclús per a un possible remat de cap, cosa que no era la seva especialitat com a golejador. L'acció repetida, el remat de Juan Sánchez amb intenció, però molt desviat. Són ja 33 minuts. Recordem que avui Kempes no ha pogut triar un millor dia per al partit del seu homenatge, per l'absència d'activitat este cap de setmana en la primera i la segona divisió, i que el València té un difícil os el pròxim dissabte. A les 10:30 de la nit rebrà la visita del Deportivo de la Coruña. I després ha de rebre també ací al Mestalla l'Atleti de Madrid. Alguns espectadors que estaven fent l'ona mexicana quan ha jugat, havia jugat Boro la seva esquerra. Atenció a Sánchez, li s'ha anat la pilota. Mira de fer el control, però el baló li s'ha anat i ha donat temps a que es feren la pilota Van Breukelen. Hi ha una bona entrada, a pesar que no s'ha omplit l'estadi del Mestalla. Així veiem la repetició. Els aficionats que continuen fent l'ona mexicana. I Sánchez, que no ha pogut controlar perfectament aquest baló. Obri Klomp per a Romario, pentina de camp. Mirava deixar a Linskens. Ha tret Velodedic. Recupera Gica Popescu. La deixa en curt per a Klomp. Continua Klomp fent el carogol. Aixit ve Jules Ellermann. No s'ha marcat fora de joc. Ellermann dribla. Gol! Gol de Jules Ellermann, el 2-3. Puja el marcador al minut 34, però en tot cas convendria repassar detingudament la repetició perquè no està massa clara la posició de Jules Ellermann en el moment d'arrencar. En tot cas, els tres gols han arribat
en un balón en profundidad pel centro de la defensa valencianista. Ellerman estaba en posición correctísima. Han vist molt bé la jugada els jugadors del PSV Eindhoven, molt malament els homes del València. I Ellerman, que després de driblar González, ha marcat el 2-3 a plaer. Almenys l'únic gol en el qual no ha participat Romario. És el 2-3, el quin gol que hem vist en este partit, el que encara queden molts minuts per davant, queda el segon temps i estem al minut 35. Per tant, 10 més d'esta primera part. I l'encert, en este cas, del Linier, del senyor Estrugo Climent, que ha vist perfectament com Ellerman arrencava en posició correcta, encara que sempre l'efecte òptic, quan veus un jugador que està sol davant d'un porter, sempre siga d'allò de ser fora de joc. Però en este cas, les càmeres de Canal 9 han demostrat que la posició de l'Ellerman era correcta quan juga Tàrrega. La passada de Tàrrega en direcció a Álvaro. S'havia interposat Erwin Koeman. El valor que no es perd, perquè la juga Heinze. Koeman intenta eixir amb el valor jugat el germà menú de Ronald Koeman, quan ha recuperat Leonardo. Valor per a Ibáñez. Ibáñez que busca Leonardo en la banda. Leonardo que no ha pogut controlar perfectament eixa pilota, però sí que pot centrar. Leonardo que fa la passada i Koeman que torna la pilota al córner. És el quart a favor del València. S'ha complit ja el minut 36 d'esta primera part. En l'homenatge a Kempes, de moment València 2, PSV Eindhoven 3. I 4 córners a favor del València. Este des de la banda dreta no el traurà Mario Kempes, sinó ho farà un altre zurdo, Leonardo. Allà va el llançament del brasiler. La pilota al segon pal, buscant Kempes. Atenció al control de Kempes en l'àrea. Gol! Gol de Mario Alberto Kempes. Marca de la casa més. Ese sí, ese que es marca Meden Kempes. Total, total, total. Para en el pit. Baixa el valor terra. Cama esquerra, busca l'escaire. Lleva les taranyines. I ja val el partit. I ahí està. Val el partit, ese gol, eh? I mocador se la graderia. Perquè més d'un podria pensar que si Kempes encara estiguera en actiu i en plenitud de facultats, li faria encara moltíssima faena al València. Observen el control de Mario i amb l'esquerra, inapel·lable. I jo dic que, companys, en compte de Romario, perquè no li fan la proposició honesta o deshonesta a Mario. És que jo dic que encara està per a jugar, eh? Perquè no està enfrontant-se a un equip de veterans, eh? És el PSV Eindhoven, líder de la Lliga Holandesa, a pesar dels problemes i a pesar del ridícul que ha fet en la Lligueta de Campions. Però és un equip que manté 6 campions d'Europa. Atenció, Romario. Romario pot marcar... Ja està, ja. Gol de Romario. És que almenys l'afició se ho està passant en gran. I estan triomfant els dos protagonistes de la nit. Per un costat, Kempes. Per un altre costat, Romario. Encara que parlant del brasiler, podríem dir el que havíem dit abans. Això ja que demostraron en els partits, per exemple, de Copa d'Europa i no els amistosos. La gent se dirigeix a la llonxa presidencial i crida el nom de Tuzón, Tuzón, quan marca Romario. Bé, però una directiva no es pot deixar conduir per aquestes manifestacions i s'ha d'estudiar moltíssim, eh? És que n'hi ha molt de Curro Romero pel futbol internacional. Diguem-lo de Curro Romero perquè és famós per les seues magnífiques actuacions, però hi ha que veure-li totes les corregudes bones per a pillar-li la faena perfecta. De moment el cas és que si es tractava de disfrutar, estem disfrutant tots. Imaginem que l'afició també. València 3, PSV 4, Romario 2, Kempes 2. Allà va Arroyo per a Mario Kempes, el públic que crida allà, Kempes, Kempes. La passada d'Arroyo magnífica per a Leonardo, entra per banda esquerra. El valor d'Álvaro, Álvaro que ha fet la centrada, Sánchez que no ha arribat. Ha sigut Klom finalment i li ha guanyat l'acció el davanter valencianista i ha espentat la pilota fora de banda. Trau Leonardo. Esta és la jugada anterior repetida. En viu, Ibáñez posava la pilota en l'àrea, ha rematat Arroyo per damunt dels tres pals de la porteria del PSV Eindhoven. Estem pràcticament a 6 minuts del final dels primers 45, que hem vist ja 7 gols. Però de tots ens quedem amb el 3-3, el que ha marcat Mario Kempes, amb un núvol de jugadors interposats en la trajectòria de la pilota i que ha llevat les teranyines a l'escaire esquerre de la porta defensa per Van Breukelen i que ha motivat el comentari
d'allò que deia Paco Nadal, que si no serà la solució Kempes, almenys treure-lo uns quants minuts. Almenys serà més barato. En tot cas, Kempes pot dir que es despedís de la mateixa manera que ha triomfat, és a dir, marcant gols i amb el mateix estil que els feia quan estaven actius. Ara no s'han entès. Kempes i Arroyo, ha recuperat Leonardo. Leonardo ha jugat amb Sánchez, atenció al brasiler que se'n va, la passada per a Eloi. Eloi que ha de fer marxa arrere, deixa en curt per a Mario Kempes, atenció que busca posició de tir, ha parat Van Breukelen. Per una volta més, ahí estava el llançament de Mario Kempes buscant el gol. Anem a veure ara quants minuts resisteix Mario Kempes, així veiem el seu xut, que l'esperava perfectament col·locat Van Breukelen, quan juga Romario, la pilota arrere per a Klomp, atenció que desborda la defensa, Ellerman, la vaselina, gol! Gol d'Ellerman, cau el quint a favor del PSV Eindhoven, dirien que en un despiste col·lectiu de la defensa del València. La defensa no és on estava ara del València, ni com estava col·locada, ni res. I jo insistís que és de la manera que han fet pràcticament tots els gols els jugadors del PSV Eindhoven. Està clar que no és un partit per a fixar marcatges, però en aquests balons en profunditat, trencant pel centre la defensa valencianista, han arribat pràcticament els 5 gols del conjunt holandès. En este Ellerman ha vist molt bé la posició avançada de González i li ha pensat amb elegància la pilota per damunt. Minut 40 d'este primer temps, València 3, PSV Eindhoven 5. Quan juga Boro a la dreta per a Tàrrega. Tàrrega, la combinació amb Eloi, la pilota per a Sánchez. I ha sigut Heinze qui ha espentat cap a Van Breukelen. Erwin Koeman ha jugat en curt per a Vandenburg. Vandenburg pressionat per Leonardo, la torna a Koeman. Corre Leonardo, rebutja Van Breukelen. I Velodedic amb el cap, la torna a camp holandès, encara que recuperen els homes del PSV Eindhoven. Romario estava en posició correcta, la pilota per a Ellerman, que deixa passar, Kalusha, per a un possible remat, Romario, també és home que la rep, Linskens, Romario per a Linskens, entra Romario en l'àrea, atenció, el tir de Romario, el que facis. Ala, 50 quilos més, Paco. Cada gol són més pasta, i cada gol la gent estira més a la llotja presidencial. El València que està fent aigües en la seva defensa. Que no firmarà esta nit mateix, abans d'anar-se'n de nou a Holanda. Que no ho tindrà mitja arreglat ja. Diuen que avui han dinat representants del PSV Eindhoven amb algun que altre conseller del València i que podrien estar les postures molt pròximes. Tot és qüestió de diners. En aquesta ocasió està més clar que l'àudio que tot és qüestió de diners. En diners torrons. Bueno, el marcador quin és ja? Que jo ja no 3 sé. A 6. 3 a 6. 3 a 6. I ja el no tercer sé. De Romario, 3 de Romario, 2 de Lerman, un gol de Linskens per part del PSV, 2 de Kempes, 1 d'Ibáñez pel València quan s'ha complit el minut 43. 9 gols en la primera part, no sé què vondran més. I és que el València ha donat unes facilitats defensives, atenció perquè se n'anava Sánchez, Eloi que pot recuperar, no arriba Heinze. El València ha donat unes facilitats defensives com si també volguera fer triomfar Romario. Ara Boro li ha guanyat l'acció, l'ha deixat per a Velo. Velo combinant amb l'esquerra per a Leonardo. La jugada per a Álvaro. Corren Álvaro i Berens, el dribbling d'Álvaro. Apura la jugada fins a línia de fons. Atenció que arriba Kempes, també Sánchez. Un valor que ha fet l'efecte de gol, almenys alguns aficionats que estaven darrere de la porteria, però no, així fora. Efecte òptic. L'efecte és perquè ha rebotat el balon a xarxa i ha fet moure tota la malla de la porteria. I per això els aficionats que estan en la general o part d'ells han cantat gol. Però el valor que no m'han vist així fora, quan entrem en l'últim minut d'esta primera part, i més espectacular no pugui ser el primer temps del partit homenatge a Kempes, del partit despedida de Mario Alberto Kempes, on hem vist 9 gols i on l'homenatjat n'ha fet 2 dels 3 que ha marcat el València. És curiós veure com, a banda dels 2 gols de Kempes, ha hagut de ser un home detall defensiu Ibáñez que ha fet l'altre gol i que en este cas els encarregats teòrics de fer els gols, els davanters Álvaro, Sánchez o el mateix Eloi, no han estat encertats de cara al mar de fes per Van Breukelen quan juga Ibáñez. El valor d'Ibáñez per a Eloi, Eloi que fa la passada però recupera la defensa del PSV, valor per a Kalusha.
El nigerià que busca amb el cap un company desmarcat. A trobar Heinze. Ara baixa Gica Popescu. A la seva dreta està Berens, que és l'home que rebrà la pilota, que ocupa la plaça ocasional de Van Aerle. És l'home que el va substituir dimecres en el partit jugat a San Siro, quan ha tallat Boro. Belodedic, amb decisió cap amunt. La passada d'Álvaro. Avantatge per a Popescu. I el baló que acaba en les mans de Van Breukelen quan mira el seu rellotge. Josep Miró Pastor. S'ha complit el 45. I encara continua esta primera meitat amb Kempes sobre el terreny de joc. Anem a veure si està a 60 minuts, que va dir en el programa Minut a Minut diumenge passat, si està més o si està menys temps sobre l'herba del Mestalla. Avui el crit no és València-València, com l'han pogut escoltar a des, és Kempes-Kempes. I ahí està Kempes, s'ha pegat a la banda intentant traure aquesta pilota, cosa que ha aconseguit. En curt ha jugat amb Eloi, Eloi per a Álvaro, Álvaro que s'entra. L'error de Heinze, que no ha pogut ser aprofitat per Juan Sánchez. I parlant de la ineficàcia golejadora del València, una prova pot ser esta jugada, ja que dir també que els dos màxims golejadors d'aquest equip en esta temporada, com són Penef i Fernando, no han jugat, no estan sobre el camp, encara que Fernando sí tindrà la seva oportunitat en el segon temps. És el quin córner a favor del València. Així veiem amb Mulleres el tècnic del PSV, Hans Westerhoff, primera temporada a la banqueta de l'equip d'Eindhoven, quan serà Álvaro l'encarregat de llançar des del cantó esquerre de la porteria holandesa. Allà va la pilota, el baló al pal llarg, i es fa tranquil·lament, còmodament amb la pilota Van Breukelen, i es disculpa davant Sánchez, a qui semblava haver xafat en eixa acció. Atreu Van Breukelen, i en este moment marca el final de la primera part. Miró Pastor, anem a veure si Paco Nadal té algun que altre protagonista. Anem a buscar algun protagonista. A punt de començar esta segon part, ho farà mateix. Romario, precisament, toca cap arrere, un baló que controla Klom. 15 minuts, ha dit Mario Kempes, que va estar sobre el terreny de xoc, i després ja deixarà el seu lloc a l'altre capità actual del València, que és Fernando. Quan ha jugat Heinze, al tall Boro, emparellat amb l'home que ha eixit en esta segona part, Zorninger. Talla Klom. La pilota la busca Tàrrega. I endarrereix cap a González. González, que li havia pegat fortíssim el rebuig de Popescu. Mario Kempes no ha pogut salvar l'entrada de Klom. Falta. I Miró Pastor assenyala falta. Sembla més alguna concessió. I una altra cosa, la pilota Pere Ibáñez, el bon passe de Kempes, el tall dels homes del PSV Eindhoven, Romario que l'entrega al seu company de selecció, però no d'equip, Leonardo, el rebuig de Koeman, Boro que li ha guanyat l'acció a Zorninger, Leonardo se l'ha deixat arrere, la recupera Ibáñez per al València, Ibáñez per a Kempes, el baló finalment per a Álvaro, Álvaro que busca fer la jugada per la banda. Se'n va de Popescu, la centrada d'Álvaro. Van Breukelen atrapa sense dificultats. Mentre es veuen a Hussiding, l'home que sospira des de la banqueta valencianista per obtindre els servicis de Romario. La passada d'Erwin Koeman en direcció a Romario, perseguit a distància per Belodedic. Continua Romario, la passada per a Zorninger. Zorninger xuta i amb la palma de la mà no, ha desviat González. No l'arriba a tocar. No? S'havia donat la impressió que l'havia tocada González. Des de baix semblava que no, i no hi ha córner. No, no hi ha córner, no. Ha sigut més que un efecte òptic, un defecte òptic. Ara veurem la jugada repetida de totes maneres. Este és Zorninger, l'home que ha llançat a porteria, i no l'ha arribat a tocar. El que passa és que el baló ha fet un bot una mica estrany. És curiós que González pràcticament ha encaixat 6 gols, però no ha fet ni una intervenció tot el partit. També és de veres, i hi ha que dir, que estava venut en tots els gols que li ha marcat el conjunt holandès del PSV Eindhoven. Álvaro ha fet la combinació amb Sánchez, Sánchez que li la torna, el tall de Popescu, la pilota per al germà de Koeman, Erwin Popescu, Vandenburg, Vandenburg per a Ellerman, autor de 2 gols en este primer temps. Erwin Koeman, el baló per a Romario, encara que havia tocat Kempes. La entrada per darrere d'Eloi. Romario que li deixa per a Klom. Heinze. Heinze Calusa. Heinze novament. Intenta anar-se'n de Tàrrega. Ho ha aconseguit. Calusa que entra en l'àrea.
el dribbling de Calusa, la passada per a Heinze. El balón a l'àrea, arriba Leonardo, rebutja amb força i torna a rebutjar Tàrrega perquè controle Juan Sánchez, que ha d'esperar la incorporació d'altres companys. És el cas d'Álvaro, que ara havia driblat bé el seu marcador, i Popescu, qui l'ha enviat fora per línia de banda. En segon terme, al costat de l'entrenador del PSV Eindhoven, acaben de veure el que farà el jugador del València, Frank Arnesen, que fa funcions de segon a la banqueta del PSV Eindhoven. Arroyo ha jugat amb Belo Dedic. Belo Dedic, que se n'ha anat primer de Romario, la posa per a Álvaro. Álvaro l'estaven agarrant per darrere, la pilota ha rebotat en Berens i se n'ha anat fora de banda. Traurà el València, Leonardo. Leonardo, que la juga des de la banda, buscarà centrar en direcció a l'àrea. Continua Leonardo, atenció a Juan Sánchez i Kempes, que ara remata malament. La triangulació perfecta ara entre primer Leonardo, Juan Sánchez i Mario Kempes. El valor que li sent anar definitivament a l'home que avui es despedís del món del futbol, del món del futbol en actiu com a futbolista. Li ha pegat malament Mario Kempes, encara que era amb la seva cama a l'esquerra. Alguna havia de fallar, però era claríssima l'oportunitat de marcar el tercer gol en este partit, que recordem està 3-6, un marcador més propi del tennis que del futbol. És un set, de moment és un set. A veure com queda el segon. De moment 0-0, minut 4 i mig d'esta segona part, o segon set. I ha jugat Boro per a Tàrrega. Arroyo, amb ell Ellerman. Continua Arroyo, ha cedit per Tàrrega, pressionat per Calusa. A punt d'endur-se Zorninger, Boro. La jugada per la banda, recuperen els homes del PSV, Heinze. Heinze la posava per a Romario, salta més Belo Dedic. I amb el pit Álvaro la deixa per a Mario Kempes. Ha sabut protegir la pilota a l'argentí i cedir-la per a Ibáñez. Ibáñez obria a l'esquerra, Leonardo. Ha evitat que la pilota isquera per línia de banda, intenta profunditzar, perseguit per Vandenburg, ha centrat Leonardo. Va un breu que l'havia eixit per Figues, però finalment han pogut rebutjar els homes de la cobertura holandesa. Quan ja juga Calusha per part del PSV Eindhoven, baló per a Erwin Koeman, la deixa per a Zorninger. I si li arriba Romario, estava totalment sol. Sol Romario. Estan jugant també per aquest juís, que és brasiler, eh? En efecte, no tenia cap jugador prop d'ell, i això que el València no es distingueix precisament per marcar a la zona. Més al contrari, sol fer marcatge individual, home, l'home. Atenció al baló d'Álvaro. I ha tret Popescu en direcció al córner. I Eloi al llançament, quan està col·locat avall els pals. Sánchez ha pujat també Tàrrega per a rematar. El baló que l'endú finalment Van Breukelen, Fernando Queix a fer exercicis de calfament, i serà l'home que substituirà Mario Kempes. Quan ara se l'endú Belo Dedic, Belo Dedic que obre la banda, Eloi que la torna en direcció a Carlos Arroyo, la pilota per a Sánchez, anem a veure l'un per un. Sánchez entra per darrere per part de Klomp, falta, i el públic que cridarà Mario. Queden aproximadament 10 minuts perquè Kempes es retira del camp, si es complissin les previsions, i s'ha xiulat esta falta feta per Klomp a Juan Sánchez, on Mario Alberto Kempes tindrà l'oportunitat d'intentar fer el tercer des d'una posició que jo crec que és bona per a les seues condicions. Miró Pastor, que col·loca la barrera, li diu que més arrere, i evidentment ara no es veuen dos o tres homes al costat de la pilota. Clarament és un el llançador, Mario Kempes. Allà va Kempes. Gol! Gol de Mario Alberto Kempes. El tercer que marca en el seu partit de despedida, i a més amb el seu estil característic. Si diem que el segon, el 3-3, era marca de la casa pel llançament amb la cama esquerra, el tercer, com no, havia d'arribar d'un llançament directe de falta. Ha sigut impressionant Mario Alberto Kempes, que net ha entrat el baló i quins gols els que ha marcat avui Mario Alberto Kempes. El primer en eixes jugades embolicades, que les solia resoldre. El segon en un xut des de l'interior de l'àrea que llevava les teranyines. I este tercer amb llançament de falta directe davant un Van Breukelen sorprès.
Van Breukelen, que no ha pogut fer més que mirar com la pilota entrava, un valor ajustadíssim al pal, i convindria recordar, no tinc la estadística molt clara, però crec que enguany el València no ha marcat ni un sol gol en llançament directe de falta en esta lliga, és solament una dada. Ara el que crida al públic és fitxa-lo, però a Mario Kempes, no a ningú altre més. És que Mario Kempes està convertint-se en la gran estrella del seu partit de despedida. Bé, heu parlat des del marcador del tennis. Ara ja estem 4-6, però hi ha un altre marcador. L'altra lliga, Romario 3, Kempes 3. Una X en la quiniela. Mentre hem vist a Zorninger com ha enviat un baló molt desviat sobre la porteria de González. Este és Zorninger, l'home que ha eixit en la segona part en substitució de Liskens. I el baló que se n'ha eixit per una de les boques... Un bon record d'aquest homenatge a Kempes. L'altre baló que ha eixit ja al camp i que es disposa a posar-lo en moviment González. Ahí el xiquet que l'has agafat se l'endú a casa com a record. Ha tallat la defensa del PSV per mitjà de Popescu quan la recupera Ibáñez per a Belodedic. A la seva dreta Tàrrega. Està pressionant Belodedic per Zorninger. Ha hagut de baixar Carlos Arroyo. Arroyo acompanyat per Kempes, la pilota per a Boro. Boro la deixa per a Leonardo. Leonardo combina amb Mario Kempes. Passada de Kempes, busca l'espai buit. I Eloi, que no ha pogut endur-se finalment la pilota. Quan ara juga Vandenburg. Pressionat per Álvaro, Vandenburg per a Behrens. El baló que és rebotat. Behrens, el baló que no ha arribat a eixir. Vandenburg, que finalment s'endú la pilota, deixa seguir Miró Pastor. I Vandenburg, que trau encara que la pilota havia rebotat en Kempes, se l'endú Tàrrega. Tàrrega la deixa per a Carlos Arroyo. Arroyo buscarà un passe a l'esquerra per a Álvaro, no ha arribat al remat i finalment se l'endú Heinze. Era Sánchez qui entrava al remat. Ara combina Heinze amb Caluixa, que és qui corre la banda. Romario estava fora de joc. Estava fora de joc Romario, encara que sembla haver deixat seguir jugar el senyor Miró Pastor. Sí, la pilota anava clarament als peus dels jugadors valencianistes i ha aplicat amb bon criteri la llei de l'avantatge. Així està Fernando, el capità valencianista, el que ocuparà la plaça de Mario Alberto Kempes, fent exercicis de calfament i preparant-se per entrar al camp. Leonardo, que no arriba a eixa pilota, si ho fa Popescu. Popescu, la pilota ha eixit fora de banda després de tocar en el peu de Leonardo. Es valor per al PSV Eindhoven. Havíem parlat de la actuació de Kempes en l'aspecte golejador, però no hi ha que oblidar el passe que li acaba de donar a Eloi fa unes jugades, fa uns minuts solament, que parlen molt bé de la seva classe. I en el duel particular amb Romario, pues podríem dir que Romario té 27 anys, està en actiu, i Mario Alberto Kempes, que també ha marcat 3 gols en este partit, en té 38, i avui es retira de la pràctica activa del futbol. Juga Boro arrere per a Belodedic. Belodedic la trau per a Ibáñez. Ibáñez en curt per a Mario Kempes. El servicio de Kempes per a Juan Sánchez. Corrien Sánchez y Heinze. La pilota que atravesa en línea de banda. Es valor per a l'Eindhoven. Erwin Koeman. Per a Klomp. Vandenburg està desmarcat. Continua Klomp. Ja intentava arrencar Romario. El Romario que té clar també és una cosa. Que quan no li va el valor on ell està, no es meneja més. Diu, ahí no arriba, no corre. Això és el que estàvem advertint de fa uns minuts. És una posició més bé estàtica la que ocupa ara Romario quan juga Carlos Arroyo. Arroyo que fa el cara a gol, que dribla, que es deixa rere Jules Lehmann. Hi ha hagut una espenta de Lehmann, però la jugada ha continuat i el baló s'ha perdut per la línia de fons. Servici de porteria per al PSV Eindhoven quan estem en el minut 13 d'esta segona meitat. Així veiem com se'n va Arroyo i com hi ha hagut una clara espenta de Jules Ellerman. Juga Koeman, la deixa per a Popescu. Popescu combina amb Behrens. Continua Behrens, el baló per a Zorninger. Ha tapat bé Ibáñez, la pilota rere per a González. La busca Belodedic, ha rebut Belodedic. Ha de baixar també Mario Kempes per a rebre la pilota i organitzar el joc del València. Ahí va el traje que li acaba de fer a Klomp.
I se l'endú Boro. Boro a la banda per a Tàrrega. I és que Kempes s'està despedint per la porta gran com els toreros. Una jugada de torero. Ah, però de torero estan cridant-li, lo de torero estan cridant-li ara. És que no pot ser més adequat. Una prova ha sigut i se jugada i se dribbling que li ha fet a Klom. Juga al PSV en defensa. Recordem el sobrenom que tenia Kempes de Matador, que també està una miqueta relacionat amb el món de la tauromàquia. Torero, torero, quan se l'endú Ellerman. Ellerman la deixa al centre. La pilota que arriba a Vandenburg. Vandenburg i Leonardo. La recupera Koeman, la perd davant Arroyo. Arroyo que se'n va al salt cap, busca company desmarcat. Troba Iñaki Ibáñez. Ibáñez que continua per a Kempes. Kempes que para en sec la pilota. La deixa perfectament a l'abast d'Eloi. Eloi que xuta des de lluny, la vaselina fora. Amb moltíssima intenció el llançament d'Eloi buscava la porteria, defensa per Van Breukelen, no ha pogut sorprendre-lo. El canvi. Però quin servici li havia donat Mario Alberto Kempes. Ara va el canvi i la entrevista pactada, Paco Nadal. Sí, primer faran tots els campans dels mitjans i després tranquil·let farem nosaltres l'aigua. Impressionant el públic, de peus, premiant amb una ovació. Impressionant l'actuació de Mario Kempes. Kempes que se'n va emocionat perquè jo crec que no espera menys. L'abraç d'Espanyeta, l'utiller del València des de fa molts anys i que també va compartir els seus moments amb el València i el moment del relleu. Kempes li dona el braçalet del capità a l'home que ara ostenta la capitania del València, Fernando. Està plorant Mario Kempes, no pot contindre l'emoció. Paco Nadal. Tranquil, no, no, jo ja demanaré pas, quan tinga el Kempes a vora ja demanaré pas. Ha sigut molt emotiva la despedida de Kempes i de una capitania a l'altra, la que ostenta Fernando, que avui ha volgut cedir-li el braçalet de capità Mario Kempes i deixar-li el número 10 al matador, que retira ben marcat 3 gols en el partit de la seva despedida. Vandenburg, Herrere, per a Popescu. Koeman, Kalusha, el nigerià que la deixa rere, de nou per a Koeman, la passada llarga, Kalusha que s'ha desmarcat bé, anem a veure la velocitat de Tàrrega, la deixa per a Boro, Boro per a Ibáñez i Paco Nadal, el protagonista del partit. El protagonista del partit, sense cap dubte, Mario Kempes, una despedida, Mario, creo que, ¿cómo te la merecías? Bueno, sí, está visto que el olfato gol no lo he perdido. Es una satisfacción muy grande para mí ahora haberme despedido de esta afición tan maravillosa que siempre me ha tratado tan bien como yo también la traté a ella. Haberse despedido con 3 goles creo que es la culminación propicia para un partido de este. Has hecho 3 goles de los que estás acostumbrado o que estamos acostumbrados a verte. Por ejemplo, un gol entrando un poco a trompicones con el portero. Otro gol de los que parabas con el pecho y antes de caer al suelo, esa izquierda quitaba las telarañas de las escuadras. Y el tercero de golpe franco directo, ¿has deleitado? Tres goles, uno de cada forma distinta y creo que, bueno, ya te lo digo, es la despedida perfecta. ¿Qué te ha parecido el público? Pues maravilloso, como siempre, todo para el agradecimiento. Yo no sé si ahí abajo escuchas cuando la gente grita, ya había un momento que gritaba la gente, fíchalo, fíchalo, sí. A tu zon, ¿a quién? No, pero eso lo decían en broma. Este es mi último partido. Físicamente te he visto bien. No, ya al final ya me venía la rampa. Gracias, Mario. Gracias. Enhorabuena y felicidades. Ahí están les paraules d'un campió del món del futbol i que tingueren la sort de veure la seva València i que tingui la sort també de veure el Wii en la seva despedida fent 3 gols de la seva marca, cada un a veure quin ha sigut millor. I l'altre número 10 del València, Fernando, que ha estat a punt de col·locar el 5-6 en el marcador. Ara hem vist Ricardo Arias, Wii en les files del Castelló, que també ha volgut sumar-se a este homenatge a Mario Alberto Kempes. Així veiem la jugada anterior, que ha acabat amb el remat que veuran de Fernando. El valor ajustat al pal esquerre de la porteria defensa per Van Breukelen. Continua el 4-6 en el marcador, minut 18. Ha complit la seva paraula Kempes i ha jugat ni més ni menys que 60 minuts. I Fernando intenta jugar en profunditat quan ara la recupera Kalusha. Kalusha, Romario, que ha permutat la seva posició amb Zorninger.
quan juga Klom, baixa Vandenburg. Vandenburg, ara no hi ha cap jugador del PSV en la banda dreta. Intentaven fer el creuament Romario i Zorninger. El baló per a Romario. Romario perseguit per Belo Dedic. Continua el brasiler. Intentava fer-li el traje al romanès, però el romanès que no se la deixa fer. Ara juga Iñaki Ibáñez dins l'àrea. Ibáñez per a Arroyo. Arroyo, a la seva vora està Fernando. A l'esquerra està Álvaro buscant el desmarc. Álvaro que rep la pilota. Intentava retallar Behrens i s'ha fet amb la pilota Koeman. La deixa per a Vandenburg i el contraatac del PSV Eindhoven. La eixida d'Ellerman per banda dreta, la d'Ellerman a Zorninger, cap ahí va la pilota, Zorninger perseguit per Ibáñez, a l'altre costat de l'àrea Romario, absolutament sol. Zorninger havia buscat la internada de Calusa, però s'ha interposat José Tàrrega i li ha entregat la pilota a Fernando. Fernando, que la deixa per a Tàrrega novament. Fernando que porta el número 14. I també està fent el gest de calfament Tomàs. Imagina que eixirà el terreny de xoc d'un moment a l'altre. Normalment en aquests partits són quatre canvis, a més dels que puguen pactar sobre la marxa els entrenadors, és a dir, que es poden fer tots els canvis que vulguin, pràcticament. Allà va Boro, Boro amb Zorninger, ha combinat amb Belo Dedic, que ara pot treure la pilota amb tranquil·litat. Ho fa per a Carlos Arroyo. També està Robert, no Robert el del València, sinó Robert el del Mestalla, el del València B, també està fent gent de calfament juntament a... On està Tomàs? Leonardo que ha jugat per a Fernando. La juga Arroyo. Fernando. Leonardo que havia amagat per anar-se'n per l'esquerra. Rep la pilota el brasiler. Leonardo combina amb Álvaro. I finalment la pilota acaba en el córner. Serà el tercer que llança el València en esta segona meitat. Remat. Ara es suma Iñaki Ibáñez. També una miqueta més endarrerit. Fernando. El córner. Ha tret Calusa. Impulsa de cap Carlos Arroyo, toca Tàrrega, però desviat i serà servici de porteria per al PSV. Fan breu que l'enca ha fet una filigrana per atrapar la pilota i posar-la al punt des d'on traure el servici de porteria. La banqueta valencianista, Hussidink, el segon entrenador, José Manuel Riello. I Abelardo. I Abelardo, el que va ser porter del València. I que és el delegat de l'equip quan el València juga fora de casa. Efectivament, el porter del València en l'època en què el conjunt del Mestalla va guanyar l'última lliga allí per la temporada 70-71. Han recuperat els homes del PSV Eindhoven. Heinz ha fet la combinació amb Calusa. Calusa li la torna. Però el baló anava massa llarg. Ni tan se val ha tingut que intervindre bé l'Odedic, que ara ja entrega la pilota a González, ara que no ho ha fet. L'ha enviat massa llarga també. En tot cas, el servici de porteria a favor del València. Pot ser l'interès del partit. Ara ha quedat una miqueta reduït després de l'eixida de Mario Alberto Kempes, perquè normalment en els homenatges les estrelles, els homenatjats no solen lluir, solen jugar d'una manera testimonial, però este ha sigut una excepció. Mario Alberto Kempes ha sigut autor dels 3 dels 4 gols que ha marcat fins ara el València. Intenta anar-se en Juan Sánchez, perseguit per Popescu. I serà servici de banda a favor del València. 4-6 per part del PSV. 3 gols de Romario, 2 de Jules Ellerman, 1 d'Eduard Linskens. Pel València, 3 de Mario Kempes, 1 d'Ibáñez. Veneu si el València és capaç de reduir encara més les diferències en el marcador. Hi ha hagut una falta ara de Popescu a Sánchez. Llançarà el València. Dins l'àrea, en posicions de remat, estan Álvaro i Fernando. El baló que pot arribar a Fernando, el remat és d'Álvaro, però així fora. Quan ja sembla que serà Roberto. Ja n'hi ha moviment a la banqueta, ja van més canvis amb el València. Roberto, el xaval del Mestalla, del València B. I Echarri, també. Que van jugar ahir al Martínez Valero. I Tomàs. Són els 3 jugadors que van entrar de colp. Estan esperant que es lleven la roba d'abric que duien. I veurem a veure qui són els, anem a veure qui són els que substitueixen. De moment se'n va amb el número 3, Boro, inicialment. Entra Echarri per Boro. Echarri per Boro. Primer canvi. Se'n va també Eloi, entrarà Roberto per Eloi.
La gent no està massa d'acord en els canvis. I se'n va Rollo i entra Tomàs. Bé, i hem de dir que Echarri és un home que està en la esfera del Villarreal, que s'ha interessat pels seus servicis. Encara que hem preguntat a Paco Real, tècnic del València B, i deia que oficialment no hi ha res. Però quan se sol dir que oficialment no hi ha res és que hi ha alguna cosa, perquè Carlos Simón, tècnic del Villarreal, s'ha interessat en fer-se amb els servicis de Xarri per a intentar reforçar la defensa del Villarreal en eixa recta final on el submarí groguet intentarà fugir de la crema del descens. Per tant, l'atenció dels aficionats del Villarreal estarà depositada en el jugador Echarri, és que ha ocupat en principi la plaça que deixa vacant Boro. Un error d'Erving Koeman que no ha pogut ser aprofitat per Fort Sánchez. Ara era Roberto el que pressionava. Ha tallat Tàrrega, Fernando qui controla, la envia per a Ibáñez. Ibáñez, Roberto, Echarri. Ibáñez novament. El servici per a Tomàs, ha arribat Tomàs. Juan Sánchez que obri per a Leonardo. Leonardo que farà la centrada, no. Havia preferit combinat amb Álvaro. Este no l'esperava i el valor és per al contrari. Romario. Romario jugant darrere per a Berens. I Berens cap a Van Breukelen. Minut 25 d'este segon temps. Així tenen Echarri, un dels jugadors del València B, que han acudit a este homenatge a Mario Alberto Kempes. I el marcador, 4-6. De moment favorable als holandesos, que juguen per mitjà de Klomp, per a Thorninger, Kalusha, el servici per a Ellerman, la pilota darrere, per a Heinze, Heinze que la posa per a Kalusha, perseguit per Echarri, la entrada de Echarri sense contemplacions, la pilota en direcció a la banda. Servici lateral per al PSV Eindhoven. Serà en principi Kalusha l'encarregat de posar la pilota en moviment, Thorninger i també Romario dins l'àrea. I en l'alineació de València ara mateixa estan Echarri, Tàrrega, Sánchez i Roberto, jugadors que normalment estan jugant a València B. En efecte, avui ha fet també Husidin funcionar els jugadors del planter valencianista. Així veiem precisament Husidin, este somriu Robert, també Abelardo. I serà servici de banda que farà Kalusha. La té de nou el nigerià, ha sigut llançat per Echarri a la banda. Ara el servici que el fa Heinze, hi ha una falta de Kalusha. Per tant, recupera la possessió de la pilota el València. Serà Tàrrega l'encarregat de colpejar. Fernando per a Ibáñez, la toca Tomàs. La passada de Tomàs per a Fernando. El centre estava Juan Sánchez, a ell va destinat el baló, però té una esmoldura en Popescu. Quan ha hagut de rebutjar Van Breukelen, ha tallat Echarri. Tomàs que la deixa per a Fernando, es desmarca per l'esquerra Leonardo. Fernando que obre en canvi a la dreta, on està Roberto. Ha deixat Van Breukelen. I finalment, el baló que el trau Erving Koeman, no ha arribat a tocar Thorninger, recupera Tàrrega. El passe de Tàrrega, Tomàs que ha perdut a Van Jule Ellerman. Ellerman després de fer el caragol busca Vandenburg. Vandenburg per a Berens. Romario s'ha col·locat ara a l'esquerra en una posició una miqueta centrada. Però escorada a l'esquerra, Vandenburg. Endarrerix per a Erving Koeman. La passada d'Erving Koeman, se'n va una vegada més Romario, no pugui controlar amb l'exterior de la bota, xuta, i ha rebutjat González. Jo diria que és el primer xut a porteria de Romario que no acaba en gol. El primer, però ja que reconeixer que aquest home té dinamita en les botes i que és capaç de rematar en direcció i en força de qualsevol costat de l'àrea on estiga. Ho acabem de veure com li ha guanyat l'esquena a Tàrrega, no ha encertat en el control, però finalment des d'una posició molt difícil, pràcticament sense angle, ha aconseguit llançar dur cap a porteria. González estava ben col·locat i ha pogut rebutjar la pilota. El primer tir, repetim, de Romario cap a la porteria, que no ha sigut gol. Mentre des de la grada sentim també crits de Kempes, Kempes. Sí, encara que no estigui en el terreny de xoc i la gent té igual. El servici de Heinze per a Ellerman, que està fora de xoc. Així tenen l'àrbitre, Miró Pastor, que ha assenyalat la infracció en la qual han incorregut els homes del PSV Eindhoven.
És Fernando, que ha jugat cap a la banda, Echarri. Echarri per a Ibáñez. Ibáñez, que ha errat, li ha llevat la pilota a Klom. Este és Thorninger, el valor per a Romario, Romario i Tàrrega. Atenció al brasiler, la pilota per a Thorninger. González atrapa sense problemes. Molt fluixet el xut de Thorninger. Quan anem camí de la mitja hora d'esta segona meitat, menys espectacular que la primera, i on només s'ha hagut de ressenyar el gol marcat per Kempes al minut 7 i mig en transformar el llançament d'una falta directa sobre la porta de Van Breukelen. Álvaro, que intenta anar-se'n, perseguit per Berens. I el valor que la toca Berens en última instància és el llançament número 4 a favor del València en esta segona meitat. En el primer temps n'ha llançat 5 i fins ara el PSV, que encara no s'ha estrenat en balons llançats des dels cantons. Serà Álvaro l'encarregat de posar la pilota en funcionament. Ha jugat Tomàs, la rep de nou Álvaro. Álvaro, que intentarà col·locar la pilota dins l'àrea. Álvaro, que passa arrere, no arriba a rematar Ibáñez. Recupera en canvi Echarri, la pilota per a Ibáñez, cau davant Popescu. I el romanès que deixa que la pilota travessi la línia de fons perquè el servici de porteria és a favor del PSV. Minut 30 d'este segon temps del partit de despedida. Mario Alberto Kempes, continua el marcador de PSV Eindhoven 6, València 4. Quan juguen els holandesos per mitjà de Koeman, Ellerman per a Klom. Klom va deixar tapar Tomàs. La pilota darrere per a Koeman. Koeman davant de Ibáñez, Kaluxa. Ha sigut Echarri qui ha recuperat per al València. Atenció, Sánchez per a Álvaro. Posició d'Álvaro. La jugada era de gol, però la intervenció de Van Breukelen ho ha evitat. Continua el perill. És Fernando. Fiança la pilota cap arrere per a Echarri. Echarri, Ibáñez. El servicio de Ibáñez, atención al control de Fernando, que se ha estampado contra la muralla defensiva de la Eindhoven. Se van los holandeses y ahora ya una clara falta de Iñaki Ibáñez, pero agarró a Vandenburg. Estem ya en el minuto 31, ha tocado Erwin Koeman per a Berens. La combinación entre Berens y Klom. Berens, el públic que continua cridant Kempes, Kempes. I una cosa també hi ha que destacar és l'esportivitat que reina en el terreny de xoc, perquè cada que és un partit amistós, de quant en quant tots els amistosos també se calfen. Sí, no hi ha cap targeta groga, no, cap targeta, ni una entrada lletja, ni una mala patada. De moment està tot transcurrint fenomenal, com un homenatge o una despedida d'estes es mereix. Una despedida brillant, se n'ha anat Kempes, s'han acabat els gols, s'ha acabat l'espectacle. Quan juga Ibáñez, jo diria que és un tema estadístic, sí, perquè si el València marca 4 gols i 3 els ha fet Kempes, si no està Kempes no hi ha gols. I l'altre l'ha fet un home que precisament no destaca ni sa faceta, Ibáñez. Atenció a Bren, que acaba la internada d'Álvaro. No ha pogut precisar el rebat Roberto. I el valor acaba en poder dels homes del PSV Eindhoven, en concret del nigerià Kaluxa. S'enfada Van Breukelen, el porter, en la defensa, s'enfada. Per deixar-lo arribar fins on ha arribat Álvaro. Juga el València per mitjà de Roberto. Ha salvat l'entrada de Heinze. La pilota per a Fernando. Atenció, Fernando. Van Breukelen. Una altra volta per segon volta consecutiva. El porter de la selecció holandesa, o almenys l'exporter titular de la selecció holandesa, ha salvat el seu equip d'encaixar el que podia haver sigut el quint per al València. I quan erra un gol, una jugada d'aquest tipus, i s'erra, el públic en seguida comença a cridar el nom de Kempes. Quan juga Ellerman, a punt de recuperar el València, ho ha aconseguit per mitjà de Tàrrega. Toca Tomàs a l'esquerra per a Leonardo. Es desmarca Álvaro, rebrà la pilota l'exjugador del Mallorca, però finalment la pilota tornada per Berens en direcció a la banda. Quan així veiem la jugada anterior, el que passa en el partit en viu, el valor per a Fernando dins l'àrea quan ha tallat Koeman. A punt està d'endur-se Vandenburg, se l'endú definitivament Kaluxa arrere, Heinze per a Romario. Romario, es desmarca Ellerman per la dreta, el passe milimètric per a Jules Ellerman, Ellerman per a Thorninger, Thorninger per marcar, el valor rebota en González i la pilota acaba en el córner, primer en tot el partit que llança el PSV. Ara sí, González ha segut el PSV Eindhoven en tot el partit. És Kaluxa que ha col·locat la pilota en el cantó. I en l'àrea valencianista, Thorninger, Popescu i, com no, Romario, que alça els braços demanant el valor. El remat de Popescu i amb una mà de treure González novament.
Estàvem pensant si era córner, sí. És que el o si la pilota havia eixit abans. El Xutxe se'n venia cap a Silla, cap al centre del camp. És que hem dubtat si quan sí, no González sé, sí. L'ha tocat havia eixit ja la pilota o no. Este és el moment. Possiblement no arriba ni a tocar la pilota. No s'ha vist molt clar, en tot cas és córner. Que ja es llança contra la porteria valencianista. Ha rebutjat Velodedic. Roberto, que no pot superar Ervin Koeman, Ellerman. El tall de Velodedic per a Tomàs. A veure la contra del València. La pilota per a Juan Sánchez, perseguit per Klomp. L'acompanya Fernando Sánchez, que no pot eixir de l'entrada de Klomp. Baló per al PSV Eindhoven. Recuperat ara per a Tàrrega. Tàrrega, que ha fet la combinació amb Álvaro. Álvaro, que volia anar-se'n per la banda, encara té l'oportunitat. El primer tril ben gaixit. El segon també. Però l'àrbitre ha assenyalat falta per l'entrada de Klomp, perquè ja Álvaro havia perdut l'oportunitat d'arribar a una pilota que es perdia sense remissió per la línia de fons. Entrem en els últims 10 minuts del partit. L'obstrucció de Klomp i la falta que llançarà en principi Álvaro. Quan hi ha 5 jugadors del València dins l'àrea del PSV Eindhoven. Álvaro de Rosca ha rebutjat Koeman en presència de Fernando. El córner que fa 5 a favor del València. Marcador València 4, PSV Eindhoven 6. En el partit homenatge a Mario Kempes i el còmput global de córners. 10 per al València, 2 per al PSV Eindhoven. Álvaro llançarà. I ara el públic aplaudix. A la llotja, perquè acaba de fer la seva entrada a Kempes després de la dutxa, de rigor i d'estar amb els vestidors. Ha anat a la llotja presidencial on està la seva dona i on està el president del València i des d'ahí té que tornar a saludar. Puxaven Ricardo Arias i puxaven Reiner Bono fan bé també. Atenció al llançament del córner, Álvaro. El córner obert. No té possibilitat, però finalment la pilota de Ellerman torna al cantó. De nou llançament per al València. Serà el que faci en esta segona part. Així tenim Kempes conversant amb la seva dona, una valenciana, Mavi Moll, i a l'altre costat el president valencianista Artur Tuzón. I el que està a la vora de la dona és el pare de Mario. Estava Álvaro en fora de joc. Serà pilota per al PSV Eindhoven. Així tenen l'estadística dels fores de joc. En 4 ha incorregut el València. En cap el conjunt holandès, que juga per mitjà de Kalusha. En curt l'ha deixat per a Klomp. Vandenburg, Koeman, Heinze, és Popescu. Popescu, Heinze. La pilota darrere i es dediquen més que res a contemporitzar els homes del conjunt holandès. Ivan Breukelen, que es penta fort cap al camp valencianista. Echarri, que saltava amb Kalusha, no hi ha hagut falta. I Ibáñez, que s'ha enganyat a l'hora de fer un servici que possiblement anava destinat a Roberto, l'home que entrava per aquella banda. I així veiem la llotja d'autoritats amb Mario Alberto Kempes. La seva dona i el pare de Kempes a la seva dreta i a l'esquerra en pugui veure Arturo Tuzón, el regidor d'Esports de l'Ajuntament de València, José Rafael García Fuster, i a la seva esquerra Vicent Muñoz, president de la Federació Territorial Valenciana de Futbol. Atenció a Romario, fora de joc. Fora de joc de Romario. La pilota anava dins, evidentment. I el públic aplaudix, considera el consell gol. Se'n va Romario, se'n va Romario, als vestidors. També l'entrenador del PSV tampoc és tonto i entonces voldrà que l'ovació que té que rebre Romario abans que acabi el partit siga per d'ella soles. Entonces farà el canvi ara mateix. I l'ha demanat l'auxiliar. Falta Álvaro. L'única entrada una miqueta més forta, la que acaben de protagonitzar. Ahí va Koeman a tranquil·litzar Álvaro. Sí, la de Berens. També ha reaccionat d'una manera. Berens i Álvaro, sí. I així ve el canvi ara, se'n va anar Romario, del que ja hem parlat abans, i amb ell també, i el que va entrar al seu lloc és Schreuder, Schreuder, amb el número 15, Schreuder. I ara també podem cridar, escoltar el crit de Romario, que ara no parlem, perquè ja hem parlat amb ell en el descans del partit.
Entra Schroeder. Es coneix que tenen ganes de vendre-lo, perquè a banda de marcar els tres gols l'han fet eixir com els toreros, cosa que solament devia haver estat reservada per a l'estrella de la nit, Mario Kempes. Un valor centrat, a tocar Roberto Fernando. No té sort, Fernando. Està agafat Fernando, sí. Avui, eh? Està agafat Fernando perquè ha tingut tres clares ocasions de gol. I hem de dir, tornant al tema de Romario, que una cosa està clara, que si l'han de fitxar, que el fitxe, però que s'acabi ja d'una vegada el culebrón, eh? Sí, sí, ja sóc més. Amb totes les conseqüències. Un culebrón que porta ja des de la primera temporada que Hus Hiddink va estar al València, la primera pretemporada, on ja el València va demanar preu per Romario. Els demanaren 1.000 milions, cosa que paregué excessiu, però encara no s'ha baixat molt. Deixa xifra el conjunt del PSV Eindhoven. El PSV Eindhoven que juga per mitjà de Koeman. Wörens, que ha perdut davant Tomàs. Intenta fer la paleta amb Fernando. Tomàs, anem a veure si marca. Gol! Gol de Tomàs al minut 40, a curta distància, i almenys li dona 5 minuts més d'emoció al partit. El València, que almenys té l'oportunitat de salvar l'honor, podríem dir, si és que això entra en aquests partits d'homenatge, i almenys no perdre este partit dedicat a Mario Alberto Kempes. Ha curtat diferències d'anar 3-6, l'habilitat de Tomàs per a col·locar-li la pilota per davall el cos. La fa un breu calent i el València, que té 5 minuts per intentar no perdre este partit. Un resultat escandalós. Anem al tie-break, Paco Nadal. Sí, quasi, tindrem que anar a veure després. Home, per la gent no se n'aniria, perquè està disfrutant, n'hi ha un munt de gols, si estan passant-ho bé, a la gent no li importaria que s'allargui la zona una miqueta. 4 minuts i mig finals del partit, 5-6. Guanya el PSV Eindhoven, però de moment 11 gols espectacle en un partit que no oblidarà mai Mario Kempes, el de la seva despedida. Tàrrega, anem a veure si arma el València del seu contraatac ara. Tàrrega, que fa la passada per a l'autor del quint, Tomàs. En dificultat primer per a controlar la pilota, però que ara pot jugar en projecció encara defensiva. Velodedic, Tàrrega, Leonardo, pren precaucions ara al PSV Eindhoven. No hi havia hagut pressió sobre els jugadors del València. Popescu, la passada de Popescu per a Koeman. Koeman a la banda, recupera el València. El valor que el juga Tomàs. Tomàs a la dreta per a Echarri. Echarri, Fernando que amagava. Echarri a la seva dreta per a Roberto. Companys en la gent, el Mestalla. La gent està cantant Arturo, suelta los duros Arturo. Arturo suelta los duros. I Arturo riu. I Arturo que no s'ha de deixar guiar per aquestes coses. Perquè el que més importa possiblement ara al València siga la economia. Mentre Tàrrega intenta endur-se esta pilota davant d'Ellerman. Ahí està Tàrrega. L'Atren no ha fet el que ell volia, que era que rebotara en el contrari. I així tenen el semblant d'Artur Tuzón, que ara està conversant amb el regidor d'Esports de l'Ajuntament de València. En eixa primera línia, Paco Nadal, de la llotja, hi han dos dels components del Consell Directiu, del Consell d'Administració del València, que s'ha manifestat contraris al fitxatge de Romario. Eren concretament Artur Tuzón i Peris Frígola. Sí, però a la vora està Paco Roig, que és un dels que inclús tinc entès que ja ha estat a Holanda inclús negociant o almenys preguntant o enterant-se del que demanaven o el que on podien arribar, etc. Allà a Holanda, sense que ho saberen la resta de membres del Consell d'Administració. Veurem què passa, però que s'acabe d'una vegada. Juga... Quin embolic s'han fet ahir. Ho arregla fàcil Miró Pastor, falta contra el PSV i s'ha acabat. Espai que ve los queda tombat en l'herba. I Romario, que veu este segon temps des que ha sigut substituït des de la banqueta del PSV. Velodedic continua estès a terra. Ara autoritza Miró Pastor. I mitja abans del partit. El Sal estava més ras i ha volgut sumar-se a este partit. Despedida de Mario Kempes quan entrem en l'últim minut del partit. 5-6, continua la victòria del PSV. Quan juga el València en defensa és Velodedic. Busca la banda on està Echarri. Echarri, el valor per a Fernando. Fernando que ha perdut davant Jul Ellerman. Ellerman l'acompanya Zordinger. Passada d'Ellerman, talla Velodedic. Se la pot endur de cap Ibáñez. Tomàs. Continua Tomàs, valor arrere per a González. González la juga de primeres per a Tàrrega. Atenció que ha perdut Tàrrega, se l'endú Vandenburg. El xull allà fora.
ha sigut Schroeder, l'home que ha eixit en esta segona meitat substituint Romario, i els crits de Hans Westerhoff. El baló posat en moviment per Tàrrega, per a Leonardo. Leonardo, que ha estat molt més actiu en la primera part que en esta segona. La combinació amb Álvaro, que ha de fer metres cap arrere, perseguit per Berens. La deixa en curt per a Tomàs. Tomàs, que volia combinar amb Echarri, que pujava a la banda. El tall ha sigut de Kaluša, este és Vandenburg, se'n va de Velodedic. El baló per a Kaluša. Kaluša buscava Zorninger, per ahir ha estat molt oportú Tàrrega, que en esta oportunitat sí que ha pogut tallar la internada dels homes del PSV. Juga el València per mitjà de Echarri, Leonardo, que se'n va cap amunt. El baló a la banda per a Roberto. Roberto, que no se'n va de Heinze, recupera Echarri. Echarri per a Juan Sánchez. Sánchez, que apurava la jugada fins a la línia de fons i al final ha centrat perquè fan breu quan l'espera en la pilota sense dificultats. I estem en el minut 46, pràcticament, falten un parell de segons, però es compleix ara el minut 46, 5-6, 11 gols, i final en este moment, marcat pel senyor Miró Pastor, 5-6, recordem, per part del PSV, 3 gols de Romario i un de l'Hermanil.